Veniu, vine, vine, Hugo, vine, Biel, vine, Dani. Oh, què és això? Això és raïm. Això és raïm, mireu, i aquest de color verd, això són figues. Això es diu figa, i és de color negre. Vine, Daniel, vine, Biel, vine, Carla, vine. Veieu, aquí diu figues, i aquí diu raïm. I de raïm en tenim de color verd, d'aquest color més lila, ho veieu? En canvi, les figues són negres. Portes un futbolista o guarda la teva butxaca, futbolista? Vine, Daniel, Biel, Balló, vine. Molt bé, doncs què podem fer amb aquestes figues? Mira, les podem portar aquí al damunt i les podem aixafar així. Uala! I vés a mocar-te, Marc, que tens un moquet. Vés a buscar el mocador. Figues de moro, prunes i albercocs, quan ets a prop meu, confon la terra amb el cel. Quan ets a prop meu, confon la terra amb el cel. Cireres d'arbós, préssecs i melons, quan entro dintre teu, ullo mores el teu cor. Quan entro dintre teu, menjo mores el teu cor. Un altre estiu al teu cantó. Obro els ulls i hem fet un altre cop la volta al sol. Figues de pi, síndries i raïm, quan entro dintre teu sé que sóc el paradís. Quan entro dintre teu vull llepar-ho als meus dits. Porta aquest a la taula. Porta-la allà i les poses. Què ha passat? Agafa aquest que ha caigut. El gran. I la Míriam, què li passa? Que et fa angúnia. La Míriam li fa angúnia. No, ja em prova, agafa aquí, agafa... Agafa aquest, tan gran. Vinga, molt bé, anem. Tanto pan que et porta cada matí, ja li farà angúnia agafar això. Mira això, això mateix. Mira quina fila més xula ha fet l'Abril, Marta. Caram! Sí, molt maca, Abril. Molt bé, posa aquí, mira. Molt xula. Estira. És xulo això, eh, Roc? Eh que sí? Si vols pots anar a buscar raïm, eh? Al José li agrada molt també, eh, José? A veure. Escolta, no sé si anar a buscar un... Mireu què tinc! Mireu què tinc! Tinc això per punxar, eh? Mireu, es pot punxar... Figues de moro... Adeu.